I l'atur al Garraf, que continua amb la bona tendència en què ens trobem immersos des del febrer, són ja 4 mesos seguits en què l'atur baixa a la comarca. Per municipis són precisament els més petits, Canyelles i Olivella, els que tenen un mínim repunt de persones desocupades, però en el global del Garraf es registren xifres en positiu. La taxa d'atur interanual està per sota del 10%. Baixa l'atur al Garraf per 4 mesos consecutiu. La xifra de persones inscrites al Servei d'Ocupació de Catalunya és de 7.358 al tancar el mes de maig, gairebé un centenar menys que el mes d'abril. Vilanova i la Geltrú baixen 25 persones al nombre de desocupats i ara en són 3.594. A Sant Pere de Ribes es retallen una vintena les persones a l'atur i es registren ara 1.568 persones sense feina. A Sitges hi ha 935 aturats, 37 menys que el mes anterior. Cubelles té ara 791 persones buscant feina, 24 persones menys que el mes passat. Canyelles i Olivella són els municipis que tenen un mínim repunt de persones desocupades. L'atur interanual també té al Garraf una lectura en positiu. Baixen en 219 les persones que busquen feina a la comarca al maig respecte a fa un any i la taxa d'atur registral es manté per sota del 10%. A les portes de la temporada d'estiu i amb les contractacions que se'n deriven, tant al Garraf com a Catalunya la tendència és positiva pel que fa a la davallada d'aturats. A Catalunya s'ha notificat un nou rècord d'afiliacions a la Seguretat Social, més de 3.800.000 persones.